Des de l'UGT de Catalunya, tot el suport a les treballadores i treballadors de Nissan. I també a totes aquelles persones que treballeu en empreses que treballen per Nissan. L'UGT ho tenim molt clar. Des dels nostres afiliats i afiliades a Nissan i a les empreses auxiliars, les delegats i delegades, les seccions sindicals, la federació, el conjunt de l'UGT, tenim molt clar que Nissan no es tanca, que Nissan té futur, que Nissan el que necessita és un pla industrial, inversions per poder seguir produint com ha anat produint sempre. I per tant, des de la unitat dels treballadors i treballadores, des de la unitat sindical, des de la unitat del conjunt de la societat, també apel·lant ajuntaments i administracions públiques de la Generalitat i de l'Estat, aconseguirem que Nissan segueixi produint, que Nissan segueixi fabricant i que el manteniment de l'ocupació i el paper clau que té continuï sent així i per molts anys. Endavant, ànims i força. Ens en sortirem.